Introducció a la biblioteca Matplotlib. En aquest vídeo aprendreu les instruccions bàsiques de Matplotlib per desenvolupar els vostres programes de Machine Learning. Anem a parlar ara del que és la llibreria Matplotlib. Esta llibreria també preinstal·lada al Colab, val? No ens cal fer res més. Si teniu un entorn local, vale? Pip install matplotlib. Vale? És una llibreria per a visualitzar dades. Val? Moltes vegades les dades ens interessarà fer una visualització per a comprovar i veure més gràficament que les coses són correctes. Es basa en matrius de NumPy i anem a fer una mini aproximació al que serien els gràfics, de com crear un gràfic, i ja veureu que els gràfics són molt visuals, molt intuïtius i se poden modificar des dels títols, les llegendes, els tipus de línia, les funcions que representen, val? I en el que serà el Machine Learning ens interessarà finalment treure uns tipus de gràfics per a veure les dades com estan categoritzades, com estan representades i fer-nos una idea visual més gràfica. El document, totalment comentat i ben especificat i tot, el trobareu penjat a l'aula. No vaig a perdre el temps ara comentant-lo. Anem a fer una importació, com ja està instal·lat, fem un import de les llibreries que penso que utilitzarem, la Pandas, la NumPy, per la convenció sempre PDNP, i anem a importar aquesta d'aquí. Import Matplotlib, només el tipus de gràfic que està. Pyplot as PLT. Per convenció PLT, perdó. Llavors anem a posar una línia de codi aquí. Aquesta línia el que fa és que els gràfics els integre aquí dintre del quadern. Li diem inline i l'executem. Anem a fer un gràfic molt senzillet del que són línies simples. Llavors em declaro la variable x i a través de NP, del NumPy, el que vaig a fer és crear un array de 1000 punts que estiguin equidistants entre ells, de 0 fins a 1000, en una distància de 10. Li dic aquesta funció, linspace, 0,10,1000. Executo, no m'he deixat res. Ara anem a crear el que seria la trama, que me representa el gràfic, dos funcions que ja venen incorporades, que després potser aquestes funcions no són les que utilitzeu, però per a fer un exemple així ràpid del que serien els gràfics. Li passo la x, que serien l'array que he generat, i NP utilitzaré una funció per a no jo crear funcions, la del sinus, i anem a fer la mateixa i el cosinus, i anem a representar això. No se tracta que entenguéssiu ara recordar matemàtiques, el seno, el coseno i tot això, és simplement utilitzar aquestes funcions per a fer el que és la representació. Veieu un gràfic que ràpid ens ho trau? Llavors simplement he creat el que són les dades variables que me representen els punts per a jo tindre dades i llavors al gràfic creo dos representacions, les dues línies, una me representa el sinus i l'altra me representa el cosinus. Se poden canviar tipus de línies, se poden canviar colors, moltes més coses. Anem a preparar un altre gràfic. PLT, en més paràmetres per a que veiéssiu els valors que tinc a la x. Anem a fer aquí x més 0. Podeu fer uns gràfics estupendos. Line style, no anem a mirar exactament tot el que teniu el que és a tots els arxius que us descarregareu de la vostra aula, teniu l'enllaç a lo que són les pàgines oficials on us parla de totes les comandes, les instruccions, paràmetres, tot el que podeu fer. Això és una base molt base. Label,
aquí fico XXX, és igual. Vale? Això seria per a lo que és donar la llegenda. Vale? Per a que me fiqui el quadradet aquell de la llegenda, doncs es faria d'esta manera, afegint el paràmetre label. Aquí li vaig a posar x més 1 per a que em sigui diferent. Tipus de línia puntejat, i aquí m'ho invento, vale? Llegenda i. Vale. I això és definir la llegenda, però si voleu que la mostre heu d'utilitzar legend, vale? Per a que la mostre el gràfic, si no, no la mostraria. Vale. Ara al nostre gràfic li anem a ficar un títol. Títol del gràfic. Vale? I anem a donar valor, també uns titulets, a lo que serien els eixos, el que representen. En aquest cas, xlabel, vale? Per a l'eix de les X, ficaré eix de les X i el mateix per a les Y. I label, eix de les I. Vale, anem a veure què surt. Vale, veieu? Vale? Això seria el que és la funció que va representant fins al 10, de 0 en 0, de 1 en 1, és igual, és la funció per a que veiéssiu alguna cosa, el tipus de línia, que podeu canviar els colors també. Vale? Els labels, que són estos que surten aquí però que s'han de mostrar en la comanda de PLT legend per a que ho mostre, el títol del gràfic que li he dit aquí, eix de les Y i eix de les X. Vale? Veieu quin gràfic? Vale. Ara el que anem a fer, en lloc de crear dades, imagineu-vos que voleu representar dades d'un data frame que teniu. Llavors el que anem a fer és carregar les nostres dades en un data frame a través de la llibreria Pandas i és un arxiu CSV que tinc al meu Drive, al núvol també. Llavors el que faré, el carregaré des del núvol. Primer me tocarà fer un muntatge de lo que seria la unitat. El podeu carregar també des del vostre ordinador, però com treballem al núvol, el més normal serà que el tinguéssiu al núvol. Llavors utilitzem aquestes comandes simplement per a fer el punt de muntatge i després la càrrega de l'arxiu, que li diré on està. Jo el tinc a l'arrel, ara ho veureu, però podria ser que vosaltres el tinguéssiu a un altre lloc, simplement li passeu la carpeta on el teniu i ja està. Content. Creo la variable fullPath. Jo el tinc directament a l'arrel. Si no el tinguéssiu a l'arrel, aquí podríeu continuar ficant les carpetes fins a arribar a l'arxiu vostre CSV. Comprovem que sigui correcte. I ara, amb el data frame, amb el panda, react CSV, vaig a carregar el fitxer. Se m'han ocultat les files, perdó. Aquestes combinacions de tecles. Fullpath. I ara li passo aquí. Si pel que sigui a la variable fullPath no li haguéssiu passat aquí la vostra carpeta i després decidiu canviar-ho, aquí també ho podríeu afegir. Imagineu-vos que després canvieu, podeu fer-ho també a través d'aquí. Anem a carregar les dades, a veure si ens ho agafa bé. Faig un DF, comprovo. Les dades del data frame, per exemple, només hi ha 5 registres, nom, cognoms, edat i salari. No ens cal res més. Doncs mireu, que fàcil que és fer un gràfic, per exemple, de barres. DF, plot, llavors li dic a la X que sigui salari, data frame, que del data frame me quede un gràfic, que a les X me fique salari, que a les 6, per exemple, em posa que em relacione amb l'edat, per exemple, el salari relacionat amb l'edat.
Vale? I tipus de gràfic. Li ficarem de barres. Vale? I veieu simplement que ràpid m'ha fet el gràfic, que després podeu personalitzar, ja ho heu vist, posant un títol al gràfic, canviant el tipus en lloc de barres que sigui d'una altra manera, els colors, les escales. Val? Aquí teniu dos gràfics en dues funcions, així del seno, el coseno i altres històries, i el que a nosaltres ens interessarà sobretot és agafar les nostres dades i fer una representació visual perquè es veu molt millor. Doncs aquí ho teniu. Ja esteu veient que a menor edat, menor salari. Heu vist com importar la biblioteca Matplotlib. Instruccions bàsiques. Creació de gràfics.